Hola Sapienciers, heu fet un projecte increïble i ara voleu fer una memòria de 10? Doncs en aquest vídeo vos vaig a donar uns truquets. El primer i més important és seguir l'estructura que s'indica a la web. Allí teniu informació sobre totes les parts, el tamany de lletra i l'espai. I el que sí que vos vaig a dir és el número màxim de pàgines, 40. I això per què? Perquè en una memòria heu d'aconseguir transmetre la informació que considereu més important. I no cal fer una novel·la. S'ha d'anar al gra. Capitxi tot? Perfecte. Ara ja, en altres aspectes, i començant per el principi del document, vos recomane que la portada siga elegant, glamurosa, atractiva, que la mires i digues «Che, que bo!». Que sí que està clar que la portada tindrà el títol, l'acrònim i el nom dels participants, però estic convençut que sou suficientment creatius com per a fer-ho de forma bonica. Ja sabeu, aquestes coses al final entren pels ulls. I per els ulls també ha d'entrar la següent part, el resum, on heu de mostrar tota la informació del projecte d'una manera ordenada i que faci que el jurat vulgui continuar llegint. Després del resum, aprofiteu en la introducció per a contar-nos què vos va fer començar amb aquest projecte. Una coseta a tindre en compte també són la hipòtesi i els objectius. Podeu simplement descriure-los, però si li doneu una volteta i els feu coincidir amb algun dels 17 objectius del desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, podreu optar al premi especial del jurat de 1.500 euros. Per cert, se m'ha oblidat dir que com vos trobeu fent un treball d'investigació, s'ha de seguir el mètode científic, és a dir, els materials i mètodes han de ser reproduïbles. Ara imagineu que vos trobeu redactant la part dels resultats i teniu una barbaritat de dades. Jo voldria que vos fareu la pregunta. Aquestes dades les puc resumir en una imatge? Les puc resumir en una taula? Les puc resumir en un diagrama? Doncs quan més sucre, més dolç. És molt important que ajudeu a la persona que va avaluar-vos la vostra memòria a que entenga el que heu fet. A més, també es valorarà molt positivament una bona reflexió sobre si s'han complit els objectius de la investigació o, si no s'han complit, per què, ja que no totes les hipòtesis inicials són certes. Així funciona la investigació científica. Per últim, els agraïments, on vos recomanem que poseu a totes les persones i institucions que han ajudat a que el vostre projecte es faci una realitat. Així que ja sabeu, aquests són xicotets truquets que ajuden a transformar un document avorrit en una memòria d'una experiència. Si voleu la informació completa, a la pàgina web de Sapiència teniu tota la informació i totes les guies. Fixeu-vos bé i molt d'ànim!